Estem molt contents d'anunciar-vos que comencem aquest diumenge la retransmissió del Club Bàsquet Tarragona, però coincideix aquest cap de setmana amb els nostres companys de la transmissió del Nàstic. A la web de Ràdio Ciutat de Tarragona, rctgn.cat, us ho posem molt fàcil. Us deixem les dues opcions perquè escolteu el que més vulgueu. A partir de 11:45 del migdia teniu tota la transmissió del Nàstic de Tarragona. I a partir de 12:45 del migdia podeu seguir-nos a la transmissió del Club Bàsquet Tarragona a www.rctgn.cat, la transmissió del Nàstic i del CBT íntegra. Us esperem!